Vete a portería. Vete a portería, Hugo. Por detrás. Por detrás. Venga, Hugo, sigue. Bien, Hugo, bien. Venga, campeón, no perdones, ¿vale? Cariño, no perdones. Asegura. Venga. ¿Qué eres mejor? Passe teu, eh? Bernat, passe teu. Passe teu, eh, Bernat, passe teu. M'ha igual de concentrar, que has fotut dues parades bones. Més, a la ratlla, Bernat, que són allà baix. A la ratlla, Bernat, que són allà baix. Bernat, Bernat, no reculis, no reculis. A la ratlla, que encara la pilota és allà. Quan sigui al mig del camp, la pilota. Ara sí, ara sí. Va, surt, surt un altre cop. Bernat, surt. Bernat, prou, prou, no! És allà baix, el pilot, és allà Lucha. A mi no la portaria. Ah, el cap teu, eh? Hugo. Vale, vale, fora, fora, fora. Vale, taca, vale. Taca allò. Va, prendem allà. Taca allò. A la banda, va. Adri, que sobra. Amunt ja, amunt. Vinga, Hugo. Molt bé. Pressioneu aquí! Va! A tant de 14 aquest! No baixi res! Sofi!
La Bernata. Va pressionar, vinga! Tira, no, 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 no! Molt bé, Pau! Nostra, nostra! No pugis tant, Pau, no pugis tant. Molt bé, Bernat!